per damunt de Manlleu n'hi ha una pulla en creda on hi ha un serpent molt gros, esgarrifós de veure, si no ho creieu. Diu que ho aneu a veure i el trobareu. Tota la gent que veu, si els pot haver, se'ls menja. S'ha menjat un senyor que venia de festa, si no ho creieu. Diu que ho aneu a veure i el trobareu. S'ha menjat dos cavalls, una burra i un euga, moltons a prop de 100 i 900 ovelles, si no ho creieu. Diu que ho aneu a veure i el trobareu. Quiero decirte algo. ¡Felicidades!